Robinson Crusoe i Sollana. Quasi tothom coneix a Robinson Crusoe, el famós nàufrag anglès que passà 28 anys en una illa tropical totalment deshabitada situada a prop del riu Orinoco i que fou alliberat insòlitament per pirates. Fou escrita per Daniel Defoe en 1719 en forma de fictícia autobiografia i és considerada la primera novel·la anglesa. Però molts pocs, entre els mortals, saben que Robinson realment existí i que després de les seues aventures de joventut se n'anà a viure a Sollana, població d'origen visigòtic. Les raons no estan clares. Uns diuen que per quedar-se enamorat de l'Albufera, altres que de la seua marjal, i alguns diuen que pot ser d'alguna veïna. No té major importància. I el que tampoc sap molta gent és que professava la religió sueva, com es va demostrar en la documentació que deixà en aquesta població de la Ribera i que continuen buscant els investigadors del col·lectiu Ullal en les seues excursions. Tanmateix, sí que s'ha constatat l'anècdota següent, que li passà el dia del seu salvament. Conten els pirates que en passar per l'illa varen veure un home que els feia senyes. El capità va ordenar botar una xalupa amb alguns dels més valents per a veure què passava. I ell mateix al capdavant per veure què arreplegava. A l'arribada a terra, Robinson els contà la seva trista situació i es demanà que el portaren a algun lloc més o menys civilitzat. No està malament la idea perquè estem de vacances i avorrits, però abans ens agradaria veure l'illa. Com tampoc era qüestió de discutir, i ja estava un grapat d'anys allí, accedí ben gustosament a fer de guia turístic. Així teniu la meua cabana que m'he fet jo a soletes sense planos ni aparelladors. Aquesta és l'entrada, la meua habitació principal, el menjador i la cuina. Allà lluny està l'excusat per raons fàcils d'entendre, i a l'altre costat la sinagoga. I ara us ensenyaré els voltants. Eixiren fora de la pallissada que havia construït per protegir-se i els ensenyà l'estable, el corral, el camp de blat i de vinyes, menjar, beure i postres i la segona sinagoga. «Un moment!», li va dir el capità pirata tot sorprès. «M'has dit que està tot sol a l'illa? Aleshores, per a què vols la segona sinagoga?» «Molt senzill», va dir Robinson. «Una és la sinagoga a la qual vaig, i l'altra és la sinagoga on no vaig». Sovint li donem molta importància al que fem, però igualment d'important és el que no fem. Moltes vegades, el fet de no votar és una forma de votar. Quedar-se passiu davant d'una injustícia és participar del seu error. Ser neutral és una manera còmoda i interessada de no ser-ho. I com deia Raymond, de vegades, la pau no és més que por.